Eduardo Gonzalo ha estat nomenat millor esportista de l'any 2008. El ciclista professional de la Gritubel guanyava la categoria sènior masculina i esdevenia el millor esportista de l'any en un acte organitzat per primer cop a la sala privat de Mataró i davant prop de 500 assistents. Gonzalo no va poder recollir el premi degut a que es trobava a França disputant una prova. De totes maneres, el seu pare va voler agrair en nom seu aquest reconeixement. Este homenaje de su ciudad a él, que ha estado corriendo desde infantiles hasta ahora, si lo hubiese llenado, le hubiese animado para poder hacer el próximo año el Tour mucho mejor que lo que ha hecho hasta ahora. Cuando está fuera, solo piensa en volver a su ciudad, a Mataró, esta ciudad tan preciosa con el mar, la montaña, Can Bruguera. ¿Qué más? Hi va haver guanyadors en les 5 categories individuals, masculins i femenins, així com premis pels millors equips, des d'infantil fins a sènior, uns guardons que van premiar els millors de l'any 2008. Bueno, he estat treballant i tal, i ja el vaig guanyar l'any passat, o sigui que me podia esperar un altre cop. En la meva categoria, sobretot, conec noies de molt nivell, i doncs no m'esperava per res, però va, jo estic molt contenta. Bueno, ja m'esperava que quedés entre els 3 primers, però no sabia ben bé com quedaria. Ah, sí, jo per mi sí, vull dir, tampoc m'esperava guanyar, però sí, és moment de dir-ho, jo crec que és una mica fort que no guanyi la Buixoe, que no té diploma olímpic, no sé a qui li han de donar el premi si no li donen el diploma olímpic, però bueno. Sí, molt content, una temporada molt dura, llarga, com totes, i estar aquí és un premi, el reconeixement de tota la ciutat. Destacar el premi a millor entrenador per primer cop repetia un tècnic, i aquest guardó va ser per Vicenç Tarrés. Jo molt content perquè crec que amb el meu equip van fer una gran tasca i bueno, a la meva ciutat m'ho han reconegut, per tant estic molt content. També hi va haver, entre altres mencions, el reconeixement a la millor tasca periodística en pro de l'esport mataroní, premi que va recollir el company de Capgròs, Salva Fernández. Per primer cop, també es va premiar la gestió esportiva, on es va reconèixer la feina feta per Josep Marriera, president del Centre Natació Mataró.